Un acord històric, així han presentat els alcaldes de Terrassa i Sabadell, al marc de col·laboració entre les dues cocapitals del Vallès Occidental, amb l'objectiu d'unir esforços en les demandes territorials de Barcelona, sobretot en infraestructures, economia i habitatge. Avui és un dia històric, jo crec, per les dues ciutats. Són dues ciutats molt similars, són dues ciutats que des de sempre, històricament, ens hem mirat de reull, hem tingut la voluntat de competir de forma injustificada doncs, en algunes polítiques. Jo crec que és el moment de la distensió, és el moment de mirar-nos a la cara, de buscar espais de diàleg, de cooperació i d'iniciar doncs, una etapa basada en la col·laboració, basada en la cooperació. Amb el Vallès, com a comarca, és un dels territoris impulsors més importants del país. Evidentment, no podem estar d'esquenes en aquesta realitat i, evidentment, tampoc hi volem estar sols. Per primera vegada a la història, doncs, Sabadell i Terrassa no anem sols i, per tant, esperem doncs, que, evidentment, units aconseguim molt més. El primer fruit d'aquest acord són les al·legacions al Pla Específic de Mobilitat del Vallès. Terrassa i Sabadell demanen que s'acabi la B40 en el tram fins a Sabadell, la línia ferroviària del túnel d'Horta, que permeti enllaçar directament Terrassa amb la Universitat Autònoma, redissenyar la Nacional 150 com una via apta per a vianants i bicicletes i, sobretot, que la línia R4 de Renfe connecti directament amb l'aeroport. La línia R4 de Rodalies és la línia que ha de connectar el Vallès amb l'aeroport de Barcelona. Això ho indicava el pla de Rodalies i el pla de transport de viatgers i, malauradament, hem vist com, des del govern de la Generalitat, la intenció que es té és, una vegada més, no, fomentar aquest centralisme en Barcelona i que aquesta connexió es faci a través d'una altra línia nova que utilitzaria les vies de dintre de la ciutat de Barcelona. Hi ha una altra realitat, que és que el model Barcelona s'ha agotat. Allò que moltes vegades ens sentim tant a dir de que des de Madrid es practica el centralisme, doncs mireu, des de Barcelona també. I per tant, aquelles ciutats que són motor de país, diem, escolteu-me, no volem que continuem amb aquest centralisme. Aquest acord estratègic entre Terrassa i Sabadell es concretarà amb una comissió bilateral que està previst s'estreni a la tardor. Els dos alcaldes no descarten demanar una reunió política a més alt nivell amb el president Torra per fer-li sentir les seves reclames.